Doncs coses molt simples com, per exemple, això, fer-nos treure el mòbil, posar una pregunta en pantalla i que tothom alhora respongui aquella pregunta i veure al moment quanta gent ha contestat sí, quanta gent que no, aquestes coses. A mi, perquè un professor atraigui totalment la meva atenció és quan, sobretot, explica la temàtica que ha d'explicar, explica el temari que ha d'explicar, però sempre basant-se en la seva experiència personal. En algunes, el projecte que s'ha fet com a final d'assignatura en realitat ha estat un projecte de seguiment de l'assignatura. Tot el que es feia la teoria, aquella mateixa setmana hi havia seminari per aplicar-ho directament. També doncs, això, respondre enquestes al moment, preguntes que potser eren sobre el temari o que no, però que tenien algun tipus de relació. Aquestes crec que han estat les més importants. Sí, jo crec que, o sigui, principalment s'ha de motivar l'alumne doncs, fent dinàmiques diferents a classe, ja poden ser gamificació o activitats per treballar en equip tots junts, i fora de l'aula doncs, ficar treballs als alumnes que motivin més a continuar aprenent i... Doncs jo crec que fent qualsevol cosa diferent, perquè sempre estem acostumats a el que dic, llibre i posa't a estudiar, i una cosa diferent ja fa l'estudiant, ep, aquí passa alguna cosa diferent, ja t'actives, no diguem, i penso que el que ha d'aconseguir un professor és trobar la seva manera de ser diferent i poder enganxar-lo d'aquesta manera. A veure, no només depèn de que facis, jo crec, que facis dinàmica a la classe, sinó que també diu molt com dona la classe un professor. És a dir, sí que va molt bé aportar diferents eines, però sobretot és bueno, l'actitud que li posa el profe i com interactua directament amb els estudiants, per mi és el que més m'enganxa. Primer, que ja al començament, o sigui, que vagi amb bon rotllo, però que tampoc se li pugin a les espatlles. No sé, és comunicació, molta comunicació amb els alumnes, molt proper. Això ens enganxa molt i ens motiva, i que les classes no siguin supermonòtones i faci activitats que també ens agradin. Bueno, doncs el que fa és sobretot treballar amb recursos tant dins de l'aula com fora, és a dir, el que fa, a part de les seves classes dinàmiques, doncs ens dona material perquè sigui motivador alhora i vulguem continuar sabent més, i sobretot crear curiositat i ganes d'aprendre d'aquella assignatura en concret. Els professors que adapten les seves classes, adapten el temari, el que hagin d'explicar en versió storytelling, és a dir, explicant les seves vivències personals d'experiència pròpia, són els professors que tenen els alumnes més atents i que són aquests professors, jo diria, que treballen molt el que seria la memòria... Jo crec que hi ha dos tipus de memòria, la memòria a curt termini i la memòria a llarg termini. Aquests professors et fan treballar la memòria a llarg termini, són conceptes que et venen, que t'expliquen d'una de les seves experiències, tu estàs atent i tu els recordaràs sempre. Els professors que no t'enganxen, que t'expliquen el temari, se'n van, no, el contacte es queda aquí, jo dic que són els que treballen la memòria a curt termini, perquè després aniràs a casa, tu miraràs una mica, t'ho estudiaràs, ho vomitaràs i s'acabarà l'aprenentatge.